1774, un jove avicultor anomenat Johnny, que es dedicava a la cultivació de pomers, un bon dia va sentir escoltar que a Amèrica buscaven joves pioners a la recerca de nous continents encara per explorar, i moltes diligències i caravanes es dirigien cap a noves aventures. Ell no hi podia anar-hi, ja que era avicultor i no pas pioner. Però va ser en aquell instant que es va trobar amb un àngel, que li va entregar la tasca de recol·lectar llavors de pomers i de pomes i les plantés arreu del continent. I així, Johnny va emprendre un llarg viatge, tan sols amb 19 anys, una cassola al cap, una bíblia i un sac ple de llavors de poma, i per tota la vall d'Ohio va plantar pomers. Així va ser com Johnny va fer un llarg viatge per tots els continents i va ensenyar als colonitzadors a cultivar. Va ser un llarg viatge per en Johnny, i en Johnny, durant els seus viatges, es va fer amic dels animals. Durant molts anys, Johnny Appleseed es va convertir en un gran pioner i es va fer grans amistats amb els indis d'Amèrica. I així es va guanyar el sobrenom d'Appleseed, que significa llavor de poma. La seva llegenda i fama es va escampar per tot el continent. I així, Johnny Appleseed es va convertir en un dels grans pioners americans i la seva llegenda s'ha transmès anys i anys, recordant les seves aventures i com va ensenyar a tots els Estats Units a la cultivació de pomers, de pomes i altres llavors. I així, Johnny Appleseed va deixar la seva gran llegenda als Estats Units. I així acaba la seva història. Una història que ens recorda